Nens i nenes de Catalunya i els avis també, que feia tres programes que no saludàvem els avis, eh? El gran col·lectiu de la societat. Vols saludar els teus avis, per cert, que tu mai ho has fet? Ells sí, perquè ho fan sempre. Vols saludar els teus avis? Hola, iaia. Però fer-li un petó, digue-li, iaia, gràcies per cuidar-me, gràcies per aguantar-me, sobretot. És que no sé com... No sé què... Què? Res. Bé, és igual. Com cada setmana, aquí al Tam-Tam portem grups i cantants a l'escena alternativa i avui, Júlia, aquí tenim. Va. El Quimi Porter! Sí, senyor. Avui el Quimi Porter del Tam-Tam, eh? Jo no puc aplaudir gaire. Molt. Per cert, tot bé o no? Sí, una mica surrealista, no? Bueno, no, està molt bé, molt professional, però... Tu que fas música així una mica, també... No, ja surrealista música... i tal, no? No, surrealista seràs tu. Merci. Toma. No. També havies estat mai en una entrevista amb nens o no? Sí, algun cop sí. Sí, no? Sí. És molt agradable, sí. És molt agradable i... Bueno, espero que avui sigui agradable, també. Sí, sí, bueno. La presentació ha sigut molt còmica, no? Sí, sí. Sí. Per cert, tens nom artístic, ja? Sí. Hi ha gent que té nom que mira, però Quimi Portet i és nom de músic. Sí, ja m'ho diuen a vegades, però no estava previst. La teva mare diu, farem pèl aquí. Sí, van posar... a mi em deien de petit, em deien Quim, però el meu germà no ho sabia dir i em deia Quimi. Ah. I em va quedar això de Quimi, però Quim, no era cap intenció artística, però al final funciona, sí. Molt bé, molt bé. Doncs va, qui vol començar a fer pèl? Jo. Doncs Júlia, va. Fas moltes excursions perquè la cançó parla d'un excursionista. Sí, m'agrada caminar, m'agrada... A mi també. Sí, els excursionistes, a vegades els nois ens agraden molt, qui en Guillem us ho pot explicar després. A vegades quan veus un excursionista són molt mones, com que van amb aquelles shorts i tot això, les noies quan van d'excursió es posen molt mones. Sempre estan mones, però... Jo al Montseny no me'n trobo gaires, d'aquestes, doncs. Bueno, perquè tu ets molt tendre encara. Sí, sí. Els professionals ens trobem de molt mones, clar. És com buscar bolets, no? S'ha de... Un bolet! S'ha de tenir un instint, s'ha de tenir un instint per això. Guillem, tu hi vas d'excursió a vegades, sí, no? Jo sí, a la muntanya, a l'Oxitxo. Veus excursionistes guapes o no, de tant en tant? Algunes sí, no? No, no creus. No, no ho creus, bueno. Va d'excursió amb cotxe, eh? Ah, vas d'excursió amb cotxe. Ah, jo caminant. Vaig a França, al pas de la casa Creu Roig. Bueno, però això... No hi ha gaire gent, eh? Escolta, Júlia, doncs això, faig excursionistes mones i faig cançons per excursionistes mones. Els nens som una mica tontos, ja ho saps. No hi ha nois guapos, Júlia? Ets tonto. Sí, no? Una mica tontets, sí que ho som. Va, Aina. Sí? Amb quants grups has tocat? Amb un pilot, eh? Perquè, aviam, jo tinc 52 anys i vaig començar a tocar en conjunts als 15 anys. Llavors vaig començar molts conjunts, molts que gairebé no ens en recordem, ja... La paraula conjunt ja no... amb ells ja no els hi sona, no? Grup, sí, grup. Nosaltres en dèiem conjunt, a mi em fa molt riure la paraula conjunt. Bueno, de grups he tocat amb molts, molts. Jo diria, ja, tirant curt, potser una 10, 8 o 10 grups, sí. 8 o 10 grups, eh? Te'n recordaries de totes les cançons o no? De cançons no, de les cançons no. Dels noms dels grups potser amb una mica d'il·lusió. N'hi havia de molt efímers, no? El primer de tots era un grup que es deia Moc. Moc? Sí, Moc, molt romàntic. Sí. Molt romàntic. El segon era Kilimanjaros, després Dumpers, Cul de Mandril, i pel mig moltes altres. Cul de Mandril, Cul de Mandril també és molt sexy. També un nom sexy. Molts grups, sí. Què et sembla? Guillem? Sí. Quants anys fa que tens un grup? Que tinc un grup? Bueno, jo toco des de... Ell sol, vas dir, no? Sí. Vale, sí. Ah, que jo sol. Quan toques? Aviam, jo vaig començar... Jo abans estava en un grup que es deia L'Última a la Fila, que érem dos, el Manolo García i jo mateix, i ens vam separar l'any 98. O sigui que ara fa 12, 13 anys, farà 13 anys. Separada de grup, eh? De grup, sí, no és que... És com un divorci, no? Simplement que abans funcionàvem junts i ara fem discos en separats, sí. Molt bé. Va, Júlia. Has trobat la teva casa perquè la cançó posa hem d'anar a casa, l'únic problema és que mai no l'he trobat. Bona pregunta, sí, bé, Júlia. No, aviam, la casa no és només el lloc on vius, sinó que és el lloc on te't trobes bé. Em sembla que, en certa manera, a vegades a la vida, com que hi ha aquestes ganes de sempre estar millor, ens passa una mica a tots, a vegades no saps ben bé si ets realment a casa o no hi ets. A vegades em refereixo a això en la cançó. No em refereixo físicament al lloc, a l'edifici, als totxos i a les portes i tot això, sinó que em refereixo que a vegades la sensació que tens és que no ets encara on vols anar. A vegades et sembla que has d'anar a un lloc que estaràs millor. No us passa a vegades que potser estaria millor aquí, potser estaria millor allà. No, que això està molt bé, amb l'Epi, però és nil. Clar, ara no penses, potser estaria millor a l'escola, ara, aprenent. No. Sí, home, sí!
Com per segur que com el control... Per un té, Guillem, pas de la casa. I una creu. Pas de la casa. Per no. Les teves lletres són bueno, molt iròniques, algunes. Mm. Ens hem de riure ja de la vida? Aviam. I més com està avui en dia el món? Aviam, hi ha moltes lletres meves que són molt serioses, eh? He d'insistir en aquest fet. N'hi ha algunes que són, sí, purament humorístiques, i n'hi ha que són simplement una bestiesa. Jo em dedico a la música popular, i la música popular sempre ha tocat el gènere humorístic. Em sembla una manera de connectar molt amb la gent és riure junts. A mi em sembla que quan et fas molt amic d'algú, el primer que tenim en comú és que rieu junts. Abans d'entrar en temes profuns i tot això, el primer llaç que s'estableix amb els teus amics és que et fa riure les mateixes coses i tot això. I em sembla que amb un cantant i amb el seu públic passa exactament el mateix. Que el que et lliga més, la gent et poden aplaudir per compromís, per quedar bé o perquè els hi fas pena o per això. Però riure és difícil que ho facin si no els has fet riure. I a mi és una sensació que m'agrada. Però insisteixo en que en gran part del material que escric és molt seriós. Però pots fer crítica social amb ironia, també. Sí, sí, definitivament. El papa, com arregli la bici. Com? El papa, com arregli la bici. I què té a veure això, ara, Guillem? Home, és crítica social. Ella fa la seva crítica social amb ironia. Cap a casa teva, no? Has de fer una cançó que el teu pare t'arregli la bici. No? Sí. Va, Aina. Per tu és fàcil escriure una cançó? No, no és fàcil. Aviam, jo per fer una cançó has de fer la música i la lletra. La música em costa molt poc, sincerament. Perquè és com un joc per mi. O sigui, agafo els instruments, la guitarra, entro a l'estudi i m'ho passo bé, com qui agafa les joguines i es posa a jugar. Després el tema d'incorporar-hi la lletra em costa una mica més. Però, com que m'ho he passat molt bé fent la música, diguem que tinc les piles carregades doncs per gastar una mica d'energia fent el text. El text em costa més, però en el moment en què li trobo el fil també em diverteixo moltíssim. Però per tu és com anar a la feina, anar no, a ensejar o... No, és una cosa divertida. És el meu ofici, però em produeix un gran plaer. També he de dir que no el faig d'una manera regular, o sigui que el nostre ofici té una cosa molt bonica, que és que fas un disc, però quan l'has acabat, fins al cap de 2 o 3 anys no n'has de fer cap més. Digue'ls això ara, també, sí. No, que ara voldran ser músics. És una feina maca, és una feina bonica, perquè fas un disc, ja l'has acabat, el presentes, fas propaganda, vas amb entrevistes, vas amb televisió, vas amb ràdios, pentines, et poses colònia, fas concerts i tot això, i després quan has acabat tots els concerts, totes les entrevistes, tot això, pot ser que algú hagi comprat el disc, que algú hagi vingut als concerts, al cap d'un temps tornes a fer un altre disc, o sigui que sempre estàs fent coses relativament diferents. No és una feina gens monòtona i hi ha unes activitats totalment diferents. No s'assembla en res venir aquí a parlar amb vosaltres que anar-se'n a l'estudi sol i passar-s'hi un parell de mesos. Bueno, llavors diuen, després del disc em tancaré a la casa a inventar-me noves cançons. Això per quedar bé. Bueno, no durant penses. 2 anys he estat tancat allà a la masia. Bueno, sí, pots estar 2 anys tancat, però no crec que sempre estiguis pensant en les cançons. També hi ha d'altres que menges macarrons. També vas a passeig, vas a veure excursionistes... Clar, suposo que tu compons cançons quan n'estàs inspirant, només. No, jo no hi crec gens, amb això. Composar és una feina que es fa, i es fa amb il·lusió, t'agrada fer-la, però et lleves d'hora i te'n vas necessites un equip muntat, necessites unes coses, uns mínims. Llavors, requereix un mínim d'esforç. O sigui, a partir de certa edat veus claríssimament que aquest és el teu ofici. Lo qual no vol dir que te l'agafis d'una manera... frívola. A mi m'agrada el meu ofici, m'agrada molt, però és un ofici. O sigui, hi dedico unes hores i sé perfectament que si no hi dedico, potser hi ha persones superdotades que en 30 segons poden pensar en una cançó o un disc, però ho dubto sincerament. Veig que els músics que funcionen són gent bastant treballadora i bastant metòdica, encara que després puguin donar en algun moment una imatge de persones dissipades o puguin anar així una mica sueltos per fer un disc. Si no ho fan ells, algú els hi ha de fer, però algú ha d'estar treballant, sincerament, sí. I qui li toca? A mi. Guillem. A mi. Quins són els teus dibuixos preferits? Dibuixos? A mi, jo sóc d'una altra època, jo vaig néixer l'any 1957 i em sembla que ja no ho fan. Quan jo era petit només hi havia televisió en castellà, que era la televisió espanyola, una televisió bastant trista, era en blanc i negre. La Brujeria? Sí. No, molt abans. Ah, abans. Ui. I nosaltres miràvem, a mi m'agrada molt el Coyote i el Correcaminos, m'agrada molt. El Correcaminos. Bueno, ara ho fan en 3D, imagina't. Ho fan en 3D, no. Nosaltres érem en blanc i negre, o sigui que m'agrada molt I això. I les fotos? Com perdona? Quines les fotos també. No, però és que la televisió abans també era en blanc i negre. Hasta nosaltres érem en blanc i negre. Sí, la gent no, encara hi soc una mica. Com un xiste que hi ha. La gent pel carrer no era en color, era en blanc i negre.